Avui recomanem la col·lecció El Petit Pelut, creada per Céline Frepon, que és qui s'inventa les històries, i Pierre Belly, que és qui les il·lustra. És una col·lecció de còmics infantils sense mots, editada per Editorial Base. Aquestes històries comencen amb una escena quotidiana del Petit Pelut llevant-se al matí, esmorzant, fent-li un petó a la seva mare i sortint de casa. I a partir d'aquí comença l'aventura, la fantasia. El Petit Pelut viu diferents històries, ha de solucionar embolics, coneix a diferents personatges, fa amics i sempre s'emporta un petit objecte, un record, que així quan torna a casa a temps per sopar amb els seus pares i ficar-se al llit, pot recordar aquesta aventura i tot el que ha après. Aquestes històries són sense paraules i conviden a la creativitat, conviden a que l'infant expressi amb les seves pròpies paraules els diàlegs o el que està passant a la història. A més, com que segueixen el mateix patró, es poden comparar, per exemple, què esmorza cada dia el Petit Pelut, que esmorza coses diferents cada matí, cada història, o que sopen a la família. A més, a Can Butjosa, a part de poder-vos emportar en préstec els llibres del Petit Pelut, us podeu emportar el peluix del Petit Pelut, que us acompanyarà en les seves aventures.